Bon dia, aquí fins als pistons, Joan. I res, estem al primer slàlom la terrissa i estem totalment recuperats de l'esquena i correm per primera vegada com a pilots. I la veritat és que ha anat molt bé. És un slàlom que organitza la meva escuderia, l'escuderia mediterrània. I ara estem anant cap al briefing, que ens expliquin totes les històries de seguretat i així. I en res, ens posarem ja a fer els entrenaments. Posarem una càmera on board en el cotxe, que ja veureu en quin cotxe corro, perquè serà en plan, ostres, amb això corres? Doncs sí, correrem això. I res, serà un dia molt guai, la veritat és que portava ja moltes setmanes esperant aquest moment. Bé, doncs ja hem fet el briefing, com heu vist, i ara anem amb el nostre cotxe, que veig que m'han fet les lletres ja. I aquí tenim tota la meva assistència, superassistència, i el cotxe amb el que correm, que és el nostre gol de diari, que això és l'essència dels slàloms. Bé, doncs gent, ja hem fet la primera mànega classificatòria de l'eslàlom. Què és un eslàlom? Molts estareu preguntant, què és això, què és aquesta disciplina? Bàsicament, un eslàlom és una de les disciplines gairebé més antiques que existeix de l'automobilisme i és actualment la més barata per poder començar, si us mola, tot el rotllo aquest dels cotxes. Per què? Perquè podeu córrer amb el vostre cotxe de carrer. Jo estic correguent amb el meu Golfito, que faig servir el dia a dia, i he vingut a divertir-me amb un circuit que, al final, un slàlom no deixa de ser una prova d'habilitat que tampoc pots agafar velocitats molt altes, perquè hi ha molts obstacles i fan doncs, que hagis de maniobrar molt bé i, al final, guanya qui més habilitat i qui millor doncs, ho pot fer el millor temps en el circuit. Al final, no deixa de ser una prova de velocitat, però a petita escala. I res, és una forma molt xula per iniciar-se en tot el món de l'automobilisme, amb els ral·lis i així, perquè hi ha molts cotxes de ral·li, gent que aprofita venir per entrenar amb els ral·lis, com per exemple en Guillem Serna, que deixaré el seu vídeo per aquí. I res, ara esperar les següents mànegues i a millorar aquests últims retocs que havia de fer, perquè ara aquesta mànega m'ha anat molt bé, però encara podem polir-ho molt més.
casa i el continua igual. Aquest dos nou, dos vaguen gols que tingui, impecable. Peiró. De Cairo. Peiró. Com l'Escairó, de les gallines de l'Escairó. Que sèrie, no? Sèrie, això és de sèrie. Hem acabat les tres passades i ara ja hem anat aquí on fan les sortides dels cotxes, perquè com que hem estat a l'assistència que no he pogut veure cap, i estem amb el meu amic en Jan Rosa, vigent campió del Dakar Clàssic, que va veure, si recordeu, en la sèrie del Dakar. Aquí el tenim. Jo sóc un típic del teu canal de YouTube, em vau conèixer el Dakar, ara és una mica diferent, no té res a veure. El Dakar eren 700 km al dia, això són 3 km. Exacte. Però també és molt divertit, i en Joan s'ha estrenat de pilot, m'ha fet de puta mare. Bueno, no sé si es pot dir això al YouTube, però va fer molt bé. Sí. I jo, les meves tasques... Són de cotxe zero, sortim amb el Mitsu i hem sortit amb quin cotxe primer heu anat, amb el cotxe zero? Hem sortit amb aquest, com veieu el dorsal a la porta posa 0, que el 0 és el que fa tasques de seguretat, és a dir, passem a ritme de carrera per comprovar que tot estigui bé, que es pugui córrer pel tram, que no hi hagi oli, que el públic estigui ben col·locat. Bé, una mica ajudant a l'organització, i ens hem calentat i hem tret a l'Stratos per gaudir, que també... L'Stratos, que per tots aquells que es preguntin, és un rèplica, no és un rèplica? No és rèplica, no és rèplica. Era una Stradale convertida en competició, però el motor Ferrari Dino, tot... Tal com toca, que semblaven pocs d'aquests. Un original, un pata negre. Un original. Bueno, i com també tenim el Mitsu, no? Que també és un ex-Makinen, no? Un ex-oficial, Tommy Makinen, eh? Que... Ara no ens sentirem. A les trobades de Mitsus tothom va amb les pegatines de Tommy Makinen. Doncs aquest és un Tommy Makinen original. Mira, se'n fa un poc. Algun dia hem de fer algun vídeo en el garatge d'en Xevi, que té màquines brutals i molt úniques i exclusives que no es veuen enlloc. I tant. Doncs, si en Xevi li sembla bé, doncs farem un capítol molt més extens, molt ben gravat, guionitzat. Esperem que sí, esperem que sí. Joder, deixeu el vostre like, subscriu-vos i comenteu en els comentaris si voleu que fem un tour per al garatge d'en Xevi, si ens deixa. Si ens deixa. I si no, mirarem aviam si podem fer, home, alguna presentació del cotxe, no? Que ens pugui ensenyar en detall, ens pugui explicar la història d'algun dels cotxes que té, no anant en el seu garatge, però que ens pugui explicar. Teniu un onboard d'aquest cotxe, del Brique, que també el teniu en el canal, així que ja sabeu. Si voleu veure aquest cotxe en acció des de dins, pilotat per Xavier Pinya i copilotat per Jan Rosa, allà ho teniu. Vinga, salut i benzina. Adéu! Què tal, Guillem? Mola? De puta madre! Aquí estem, a tope, fotent-li gas a fondo i divertint-nos com uns bojos. M'encanta, això! Què has de dir a tot aquell jovent que volen iniciar-se al món de l'automobilisme? Animeu-vos a córrer! En català o en castellà? En català. En català. Animeu-vos, ostres, a córrer, a slaloms. És molt fàcil, tothom pot participar. Jo vinc amb aquest catxarro amb barra llum, però no fa falta. Nois! Podeu fer com jo i venim al cotxe totalment de sèrie. Ara veurem la sortida, Guillem. Tenim cotxes molt ben parits, com per exemple Speedcars. Són aquests prototips amb motor de moto. Aquí tenim en Josep Maria, que s'està preparant, que ell és l'últim, que sortirà. I ja haurem acabat l'eslàlom.
Doncs ja arriba al final de tot de l'eslàlom i aquí tenim la nostra superassistència amb el subcampió absolut de l'eslàlom, Josep Maria Guitart, que amb l'Speedcar ha fet molt bon paper, i la Núria i la Sílvia, que ens han preparat aquesta. I sobretot la gran cuinera. Fideuà. I res, ens veiem al pròxim vídeo. Adéu!